Hola, benvinguts i benvingudes un dia més aquí al meu canal. Avui us porto un vídeo amb la temàtica una mica de back to school que jo crec que us pot servir molt i és consells pel batxillerat. Si no el feu, tranquils, perquè segur que hi haurà algun consell que us podeu aplicar a la vostra vida en general. I res, jo aquest any vaig acabar el batxillerat humanístic, vaig treure un 9,57 de nota, així que jo crec que us poden servir els meus consells, però potser no. Al cap i a la fi només vosaltres sabeu el que us servirà a vosaltres mateixos. I res, si hi ha alguna cosa que veus que no et pot servir, ignora-la, però jo crec que tots en podreu treure alguna cosa d'aquest vídeo i no m'enrotllo més i comencem! Abans d'entrar directament en els consells, us volia dir dues coses que van marcar el meu batxillerat i que potser el fan diferent a la vostra experiència. Primer de tot, el primer batxillerat el vaig fer mig confinada i segon de batxillerat feia un dia a la setmana a casa. Després ens ho van treure, bueno, ens ho treien, ens ho tornen a posar. Llavors sí que no anava tant a classe com de normal, però la veritat és que un dia a la setmana tampoc ens ho vam notar molt. En realitat estava molt bé perquè et podies aixecar més tard. Però això, primera cosa, això, que vaig fer part del batxillerat a casa i potser vosaltres no us passarà. També feia una assignatura a distància, grec, a la lloc. Si us interessa que faci un vídeo de la meva experiència a la lloc, doneu-li like a aquest vídeo i llavors el faré, si veig que és un tema que interessa. I què més us volia dir? Sí, jo vaig fer el batxillerat humanístic i això és important, jo no tenia com la pressió d'arribar a una gran nota perquè la meva carrera, la que faré ara, Filologia Hispànica, Traducció i Llengües Aplicades, és un 5 de nota de tal, però què passa? Que ja només 10 classes. Llavors, jo com que no tenia pressió perquè era un 5, però hi havia 10 classes només, que és molt poques classes. Llavors, tenia pressió però no. O sigui, no tenia pressió però sí, perquè me la posava que mi mateixa perquè pensava o fas això. I això, em va permetre anar una mica més relaxada, però igualment intentar donar el millor de mi. Comencem amb els consells. El primer consell és que no és tan dur com t'han fet creure, perquè portes anys sentint que el batxillerat és superestressant. Sí, és estressant, hi ha moments d'estrès, però no tants. O sigui, són les setmanes d'exàmens. Bueno, al meu institut no fèiem setmanes d'exàmens, fèiem exàmens constants. Llavors, ho has de saber portar. I jo que us aconsello perquè ho sapigueu portar. Tenir moments de desconnexió, moments que us recordin que no només sou un estudiant de batxillerat, sou una persona amb els vostres interessos, els vostres gustos, els vostres neguits, les coses que us agraden i les coses que no us agraden. Llavors, dediqueu temps a fer coses que no siguin només estudiar. Per què? Perquè us ajudarà a relativitzar, no? Jo crec que si traieu una mala nota o si no us va tan bé com pensàveu, no només feu allò, sou capaços de fer moltes altres coses i jo crec que això us pot ajudar bastant a l'hora d'afrontar-ho. El segon consell és que es pot arribar a tot però t'has de saber organitzar. Sí, és possible fer batxillerat i tenir una vida. Jo vaig fer segon de batxillerat, que estava fent 8 hores de repàs a la setmana, feia música i... Bueno, estava apuntada a més coses però no em feia quasi bé res perquè... Covid. Però sí, és possible tenir una vida, però us heu de saber organitzar. I per saber-vos organitzar, jo el que us recomano més és que us coneixeu a vosaltres mateixos. Si sabeu que durant el matí, per exemple, els dissabtes al matí, a les 9 del matí, el vostre cervell encara no funciona, no us coneixeu a estudiar a les 9 del matí, busqueu una altra hora, un altre moment. Jo, per exemple, sabia que a partir de les 8, 9 de la tarda, el meu cervell desconnectava i no donava. Hi ha dies que sí, que la vida no et dona, que necessites més hores al dia i t'has de forçar a estar una mica més. Un dia puntual, vale. 2 dies, vale. Però en general que no sigui una norma estudiar quan el vostre cervell no està en el mood per fer-ho. Aprofiteu els moments quan sou més productius, quan menys, i intenteu provar diferents combinacions. Potser primer us va millor fer una cosa després l'altra, no sé. És prova i error, però és molt important. Jo crec que us coneixeu a vosaltres mateixos, als vostres hàbits, com us va millor, perquè si no pot arribar a ser una mica de caos. Un altre consell relacionat amb això d'organitzar-se va dintre del consell 2. És que tireu llarg. Jo, per exemple, ho feia amb el Google Calendar i amb el Notion, que teniu un vídeo, us el deixo aquí baix, de l'any passat, ensenyant el meu Notion. El que feia jo era... Tenia la meva llista de tasques i pensava, la redacció de francès, 30 minuts. Doncs em poso 40, perquè si no, no us dona... O sigui, val més tirar llarg que tirar curt. Us recomano l'aplicació del calendari, del Notion, i també feia servir l'aplicació de l'Awaves, que va molt bé com per veure quantes hores té el teu dia i no passar-te. I el calendari llavors servia per això. Si ho poses amb temps, no et saturaràs de feina. El meu cervell té sentit, vale? Per mi, els caps de setmana m'anaven superbé perquè
És molt difícil portar-ho al dia, o sigui, els dies 100%, i més si intentes tenir una vida i fes escolars, però el que sí que em servia molt era el cap de setmana, jo el cap de setmana no tenia... Bueno, hi havia caps de setmana que sí que tenia coses, però com pel Covid no podíem fer res, doncs no tenia massa coses al cap de setmana. I a mi em servia molt com per fer... acabar tot el que tenia pendent de la setmana i que per la setmana següent no passés res a la setmana següent. Hi havia setmanes que sí que havia de passar coses a la setmana següent, però intentava no fer-ho. Però el cap de setmana era un moment per descansar i per posar al dia. I pels exàmens jo intentava anar amb temps, la veritat. No sempre era possible, hi havia exàmens que va agafar el temps, però mai vaig arribar al punt que el dia abans encara estava fent apunts, o sigui, per mi és impensable. Jo, idealment, en un món ideal, hi va haver un examen que vaig portar tan bé, el del catalanisme, vaig tenir temps de fer-ho superbé, però no sempre és l'ocasió i no us martiritzeu perquè no surti bé una planificació que teníeu, que això també és important, no? No martiritzar-se en plan, oi, no estic la meva planificació. No passa res, fas una altra. Fas una altra. I això, a mi m'anava molt bé el dia abans de l'examen deixar-ho per repassar, però no sempre era possible, però bueno, els apunts el dia abans no. Els apunts els intentava tenir, si tenia l'examen el divendres, els intentava tenir el dissabte abans. No sempre era possible, però ho vaig aconseguir bastantes vegades, hi va vegades que no, però ho vaig aconseguir bastantes vegades. Val, el tercer consell va relacionat amb l'anterior i és conèixer tu mateix. Són els últims 2 anys abans de marxar de casa i si ja et comences a conèixer una mica tu mateix, els teus hàbits... Bueno, els teus hàbits no, perdó. Si et comences a conèixer una mica tu mateix, com funciones, que va canviant, evidentment. I jo hi havia dies que... Sí, hi havia dies que per la nit era com superproductiva, però m'ha passat 2 dies. Però bueno, intenteu anar coneixent-vos a vosaltres mateixos, com funcioneu millor i el que us va millor fer. Quart consell, no t'estressis pel futur, però no ho deixis tot per última hora. Ves-hi pensant, no estiguis tot el dia amb el rum-rum de no sé què faré, perquè no. Jo què sé, t'assentes un dia amb un full, o cada dia o cada cap de setmana amb un full i vas escrivint, jo què sé, alguna cosa així. Però no us estresseu de més. Jo, per exemple, vaig entrar a batxillerat sabent que jo faria filologia anglesa, traducció i llengües aplicades. Jo sabia que volia fer el doble grau perquè el fan aquí a Lleida i ho vaig veure, us explico com ho vaig saber jo, ¿vale? Jo a tercer d'ESO vaig veure que feien el grau aquest i vaig pensar, és per mi perquè m'agraden molt les lletres, tal, vale, és per mi. Però jo no sabíem quina filologia el volia fer perquè es pot fer amb catalana, castellana i anglesa. I jo doncs vaig pensar, però en anglès, perquè m'agrada molt l'anglès, jo m'hauria anat a Canadà a fer primer de batxillerat, o sigui, surrealista, és una altra ciutat, no la conec. Què va passar? Que jo vaig començar primer de batxillerat i m'avorria moltíssim a la classe d'anglès, no m'agradava gens i pensava, és que, tu faràs això tota la teva vida? No. I llavors vaig començar l'assignatura de literatura castellana i vaig veure que m'agradava molt i que podia passar tota la vida fent allò i vaig pensar, no va fer filologia hispànica. El consell número 5 és que esteu junts tots en aquest sofriment, perquè a vegades és una mica un sofriment al batxillerat. A mi m'ha ajudat molt, la veritat, els meus companys de classe jo crec que érem una bona classe, la veritat. Em m'heu preguntat si canvia l'ambient respecte a l'ESO. No molt, o sigui, després va canviant perquè us feu grans i canvieu com a persones, però no hi ha, no sé, no hi va haver com ambient de màxima competència, hi havia gent que sí que es picava, quan tenies més nota que ells o coses així, però en general hi havia un superbon ambient, nosaltres, és que estic tan contenta, ens ho vam passar tan bé, estudiàvem tots junts, en plan, els exàmens xungos, perquè filosofia era que teníem un profe, era molt xungo, no ens enteràvem de res, i llavors fèiem videotrucades el dia abans, i estudiàvem tots junts, i veies que tothom estava igual de cagat i tu, i pensaves, bueno, doncs mira, faria tan mal, anem tots junts amb aquest sofriment. I això, potser entenc que no tothom tingui bona relació amb els seus companys de classe, o sigui, comprendo. Llavors, intenteu buscar d'altra gent, internet és molt gran, hi ha molts Instagrams que segur que estan fent batxillerat i els que podeu seguir tot. Que no esteu sols, que tothom ho passa una mica malament durant el batxillerat, alguns més, alguns menys, i no esteu sols en això. Ho ha passat molta gent i això no vol dir que estigui bé, s'ha sabut passar malament, evidentment que no, però menys ho haguem de suportar, ho suportem junts. Així que jo us aconsello que, vale que els vostres companys de classe no siguin els vostres millors amics,
ho entenc, però intenteu fer-vos-hi i al final esteu tots junts i és guai passar l'experiència tots junts. I consell número 6, la Cele. No us estresseu de més. No, sobretot si comenceu primer de batxillerat, no estigueu pensant ja amb la Cele, sisplau, us ho demano. Si esteu fent segon, el que podeu fer? Què podeu fer durant el curs per anar una mica preparats per la Cele i tenir el cap tranquil de, bueno, com a mínim estic fent alguna cosa. Porteu els apunts bé, si feu un examen i hi ha una part que no us ha quedat clara, o sigui, tu et fas els apunts de l'examen, però és que aquella part realment no t'ha quedat clara perquè no t'ha anat bé l'examen, o et podia haver anat millor. Li dones al profe els apunts i dius, mira, que no em queda clar, què puc posar aquí, què puc afegir, i espero que us ajudi el vostre profe. Si ho feu durant el curs i no ho feu tot a l'últim moment abans de Cele, més probable que us ajudin, perquè és com menys tros. Però això, porteu uns bons apunts, si podeu, si us aconsello que aneu preparant els apunts, perquè jo després el que vaig fer és juntar-los tot en un document, imprimir-los i ja està, i els vaig enquadernar. I intenteu anar entenent el contingut, perquè quan l'entens, després, o sigui, no em podrà entendre'l, sobretot per les assignatures que no vas fer, ¿vale? Jo filosofia, hi havia moments que entenia, hi havia moments que no, i t'ho aprenies a casa, tiraves a l'examen i ja està. Però sí que les assignatures que heu d'anar a Cele, pues, si ho entens, després per Cele és més fàcil perquè només ho has de recordar. I dius, ah, sí, perquè ja ho havies entès en el seu moment. Llavors, la veritat és que és molt més fàcil. Res, això és tot per aquest vídeo, espero que us hagi agradat. Si voleu més consells d'estudi, em podeu seguir al meu Instagram, que us deixo aquí baix. També us podeu subscriure al canal i activar la campaneta per quan vinguin nous vídeos, perquè aquest any no tindré com horari que abans feia els diumenges, doncs ara no. Hi haurà vídeo sorpresa, quan faci el vídeo l'edito i el penjo. I això, que espero que passeu un bon batxillerat, si esteu mirant aquest vídeo perquè feu batxillerat, i si no, un bon curs, que us ho passeu molt bé. Al final el que recordareu sempre són els bons moments i segur que n'hi haurà i us en desitjo molts. I res, que ens veiem al proper vídeo. Ens veiem, adeu!